aquest 11 de setembre tornarem a sortir al carrer per evidenciar que tenim la voluntat, que mantenim la fermesa en la reclamació de la independència i que, com ho hem fet altres anys, només units, només amb una convocatòria unitària com les que han protagonitzat l'Assemblea i Òmnium els últims anys, aconseguirem culminar amb èxit la construcció de la República Catalana. Convidem a participar a tots aquells demòcrates a participar d'aquest projecte engrescador, d'aquest projecte ple d'il·lusió, ple d'esperança, que és que els catalans i catalanes deixem de tenir un estat impropi per passar a tenir un estat propi que defensi, que velli pels interessos dels més desafavorits, en definitiva per tots els catalans i catalanes en el seu conjunt, perquè hi hagi una societat més justa, més culta, més igual entre tots i en definitiva també una miqueta més feliços. Aquest any hem preparat una mobilització centralitzada en 5 punts, que són Salt, Berga, Lleida, Tarragona i Barcelona. Salt representa la República de la Solidaritat i de la Diversitat. Lleida representa la República de l'Equilibri Territorial. Berga representa la República de la Cultura. Tarragona representa la República en Xarxa i de Progrés i Barcelona representa la República de les Llibertats. I ho farem descentralitzadament, però amb una clara voluntat unitària, perquè la unitat i la descentralització aquest 11 de setembre són dues expressions d'una mateixa moneda. Enguany aprofitem també la celebració de la Festa de la Llibertat que des de fa 16 anys estem organitzant a les entitats sobiranistes perquè sigui també la culminació d'aquesta manifestació que baixarà del passeig de Sant Joan amb aquest concert d'Oques Grasses i d'Itacabant i de Roba Estesa, que el que representarà també doncs, una manera d'acabar doncs, el que esperem que sigui una gran mobilització d'una manera festiva, però també, com ens agrada dir sempre, doncs, també reivindicativa. A punt per l'11S. A punt per la República Catalana. A punt.